Benvingudes i benvinguts, gràcies per escoltar-nos. Estem a la plaça de l'Ajuntament fent la tercera jornada de ràdio al carrer. Una iniciativa que han posat en marxa la Generalitat Valenciana, la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i en aquesta ocasió amb la col·laboració de l'Ajuntament de Pego i de nosaltres, Ràdio Pego. A tots els que heu participat en aquest programa, moltíssimes gràcies, evidentment a la Federació, a la XEMV, a la Direcció General i a la Regidoria perquè ens heu donat el suport que ha fet falta per a fer aquest programa. Als meus companys Vicent, Mapi, a Vicent, al nostre DJ Gavi, a l'equip del RAI, moltíssimes gràcies, heu sigut un suport, no ho penseu, però de veritat, molt gran, tindre-vos ahí, m'encanta. A tots els alcaldes, Maite, gràcies per fer-ho tan fàcil, definitivament. Estem molt agraïts, molt contents i fins la pròxima.